Parlant de la vida, segon lliurament, preparant el renaixement. No és fàcil deixar el món terra, com tampoc ho és haver de tornar a ell. Per això, igual que costa quan s'està encarnat acceptar la mort, sent una de les raons principals el desconèixer, ignorar o posar dubtes sobre l'existència del lloc al qual ens hem de dirigir. I per això s'aconsella preparar-se per afrontar aquest pas, el qual, si el comparem amb el que es troben els éssers que han de tornar a encarnar, veurem que pot resultar insignificant, ja que en aquest cas, a més de ser conscient de les proves a superar, sí que se sap on s'ha d'anar. Per això, no només és aconsellable preparar-se, sinó que és totalment imprescindible. Si recordem el que s'apuntava a la darrera entrega de Parlem de la mort, segons ens fa saber André Luis, existeix en el que anomenem pla espiritual, el Ministeri d'Auxili, en què tenen cura, entre altres coses, de preparar i aconsellar els éssers que han de tornar a renéixer. Sent conscients que durant l'estada al pla espiritual gradualment s'és coneixedor dels errors comesos i de tot el que ha quedat pendent de reparar i aprendre en la darrera encarnació i en altres viscudes anteriorment, alhora també s'és conscient del que encara falta per aprendre, per poder progressar i evolucionar. D'altra banda, els éssers superiors que estan a càrrec de la preparació dels que han de renéixer també són coneixedors de les necessitats que tenen cadascun dels que reencarnaran. Per això, minuciosament i de manera particular, havent-les estudiat, ofereixen la millor proposta per a la seva evolució. No ens ha d'estranyar que el desig de corregir-se i reparar faltes sigui una de les raons principals que crea la necessitat de sol·licitar o acceptar la proposta de poder tornar a renéixer i així tenir una altra oportunitat per poder reparar les faltes o danys comesos i complir amb allò que s'ha deixat pendent. Una altra raó, i no per això menys important ni menys freqüent que l'anterior, és la necessitat de tornar principalment al pla terra amb la finalitat d'ajudar que evolucioni algun ésser estimat que ja està encarnat o que tingui la necessitat d'encarnar. Arribat a un d'aquests punts, s'accepta de bon grat ser apartat de les tasques que s'exerceixen per recloure's el lloc, el que anomenarem ministeri, amb la finalitat de preparar-se per afrontar la propera estada en un altre pla. En aquest cas, suposarem que es tracta de la Terra, ja que aquest és el que ara coneixem més. Ara farem un incís per tal de comentar que no tots els éssers sol·liciten o accepten la proposta de tornar a renéixer, ja que en casos es poden trobar alguns que inclús no han volgut sortir de la pertorbació i llavors són obligats a fer-ho per tal que puguin evolucionar. Que per molt que es vulgui renéixer i per molt que es confiï en els éssers que ajuden a la preparació, segurament que sorgeixen un grapat de dubtes. Com serà la preparació? Què s'haurà de preparar? Quantes proves hauré de superar? Seré capaç de complir-les en aquesta oportunitat? Amb qui hauré de compartir la nova vida? I, segurament, que en sorgeixen un munt més. Per contestar totes les preguntes, ho farem responent a les dues primeres. Com serà la preparació? Què s'haurà de preparar? Però abans puntualitzarem, encara que sabem els passos que cal seguir per a la preparació d'un renaixement, no podem assegurar que se segueixi exactament el que aplica la nostra lògica.
la qual ha assignat el següent ordre. Un dels primers passos, per no dir el primer, ha de ser estudiar i preparar el pla de vida més convenient per a cadascun dels éssers que han d'encarnar, tenint en compte que en ell, el pla, s'ha de tenir present el què, la capacitat de l'ésser que l'ha de dur a terme i el com, el què. Com ja s'ha esmentat anteriorment, quan s'arriba al punt de desitjar tornar a renéixer, aquest ésser és sabedor de tot el que li queda pendent per aprendre i de reparar, alhora que també coneix si alguna cosa no es va complir durant la darrera encarnació i què ho va impedir. La capacitat. Sabem a quina meta s'ha d'arribar, sent la mateixa per a tots els éssers. Igual que se sap que tots hem d'assolir el mateix grau d'evolució per arribar a ella, i de la mateixa manera som conscients que no tots els éssers som iguals i que no tenim ni la mateixa capacitat, ni la mateixa voluntat, ni que estem en el mateix grau ni nivell d'evolució, i que aquesta realitat fa que cada ésser necessiti una forma concreta i un temps diferent per a poder progressar. El com. És important, una vegada estimades, les proves que s'hauran de superar per tal de reparar, complir i aprendre, segons la capacitat i voluntat de cadascú, caldrà decidir com es portarà a terme la seva possible execució, plantejant-se quin és l'entorn idoni, la família adequada, per tant, els futurs pares, els altres éssers amb què haurà de conviure, les capacitats físiques i intel·lectuals i altres requisits importants, com per exemple la durada de l'encarnació. Un cop arribat a aquest punt, cal que l'ésser que reencarnarà accepti i es comprometi a complir amb tot allò proposat, cosa que no vol dir que es complirà, començant a partir d'aquest moment la seva veritable preparació. Com s'acaba de dir, possiblement no tot el pla estipulat es complirà, ja que, com sabem, tant l'ésser que ha de renéixer com els altres que han de conviure amb ell faran en tot moment l'ús del privilegi del lliure albir, i aquest, en alguns casos, ja és utilitzat abans que es produeixi el mateix renaixement. Ens estem referint a l'avortament, sigui aquest de manera voluntària o involuntàriament. Sobre això ens podem preguntar què passa quan es produeix un avortament. Per què succeeix? És que no s'havia tingut en compte? Ja s'ha recordat també que tots els éssers tenim el privilegi del lliure albir. Per tant, encara que en els casos de l'involuntari es pugui ser coneixedor per endavant i, per altra part, sabent que existeix la possibilitat que es produeixi l'avortament voluntari. El fet, en molts casos, serveix a l'ésser que no pot encarnar per reparar possiblement danys produïts en altres ocasions, basats en aquests o en altres similars accions, trobant-se mancat momentàniament de l'oportunitat i havent d'esperar-ne una de nova.